Si parlo dels teus ulls, Si parlo del teu cos, si parlo dels teus cabells, Si parlo dels teus ulls, em fan ressò, caderetes de boca i un moment de clos. Els teus ulls, tan intensos com un crit en la fosca. Si parlo dels teus llavis, em fan ressò, profundíssimes coves i ritmes de peresa. Els teus llavis tan pròxims com la nit. Si parlo dels teus cabells, em fan ressò, platges desconegudes i llenguts d'església. Els teus cabells com l'escuma del vent. Si parlo de les teves mans, em fan ressò, melicotons suavíssims i olor de roba antiga. les teves mans tan lleus com un sospir. Si parlo del teu cos que he estimat, només em fa ressò la meva veu. Llavors, tanco avarament els ulls? I en dic per a mi sol, Els secrets dels camins que he seguit lentament a través del teu cos. Tan càlid com la llum, tan dens com el silenci.